Els capgrossos de Martorell han iniciat una nova tradició nadalenca. Que és anar a pujar un pessebre a la muntanya abans de festes i recollir-lo quan s'acaben festes. Una idea que va sorgir de la mateixa entitat. Llavors ho va proposar una noia en el grup i ens va agradar molt la idea, com que tenim molts nens i nenes, doncs vam pensar que podia ser maco. A les 10 del matí s'han reunit a la plaça de l'Església, part de la colla per donar l'inici a una pujada que ha tingut una durada de poc més d'una hora. Aquí a dalt el posarem al castell de Rosanes. El pessebre està fet per la canalla. El pessebre l'han fet els nens, o sigui, els nens ja fa un mes o així que ho estan preparant, ara el portaran, i llavors és un pessebre, és una caixa petitona, i llavors es deixa en un indret maco, i s'habiteix un bloc i un boli, i així la gent que passa doncs, pot posar alguna coseta. I durant la pujada s'han anat substituint els voluntaris per fer-lo arribar, Sall i Estalvi, al seu lloc. El grup de capgrossos el conformen una seixantena de persones i el pessebre es recollirà passades les festes de Nadal.